Avui molt pendents de les altes temperatures. Jordi Pallà, bona nit de nou. Bona nit, Sílvia. Massa calor, demà també. La veritat és que avui ha sigut un dia molt fort perquè de nou fa vent de ponent. El dia començava fresquet. Després, a partir de mig matí, hem anat notant com el ponent anava afiançant-se, anava consolidant-se i les temperatures de nou s'han disparat, quedant per damunt dels 30 graus a les comarques del centre, del sud i del litoral. El cap de setmana, ja podem avançar, que serà un cap de setmana estable però també calorós. No pujaran tant les temperatures a la costa perquè el vent canviarà de direcció, bufarà des de la mar cap a terra, vent règim de brises d'origen marítim, però això sí, aportarà més humitat i deixarà l'ambient molt bascós. Volem començar avui mostrant-los fotografies encara d'ahir de vesprada, aixòs cels tan espectaculars que tinguérem arreu la comunitat valenciana, com mostra aquesta imatge des de Valterna, mirant cap a la Serra Calderona de Sara Esteban, aquesta posta de sol de Villar de l'Arzobispo. A Xàbia veiem la mar molt tranquil·la, convida a prendre un bany, molta gent aprofitarà aquest cap de setmana assolellat i calorós per a refrescar-se a la mar. A Port de Sagunt també, aquesta bonica imatge d'aquests núvols alts, a Bocairent. Ahir, els núvols cirrus fibratus van ser protagonistes de la jornada de bona part de la vesprada. També des de Bocairens comentàvem que el blat presentava bon aspecte. Sembla que els llauradors no estaran tan contents perquè fa molta falta que plogui i de moment no tenim pluja a la vista. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat podem comprovar com les borrasques entren per l'Atlàntic. Vegem esta que ahir sí que donava algunes precipitacions a la zona de Galícia i que ràpidament es traslladava per la zona del nord de la península. I així tenim altes pressions que este cap de setmana, guaitant des de la zona de l'Atlàntic, afectaran tota la península i contribuiran a portar una massa d'aire prou càlida. De fet, vegem com queden de lluny les borrasques. Les temperatures mínimes d'esta nit han pujat a les comarques de l'interior, s'han mantingut sense massa canvis en punts de la costa. Les temperatures més fresquetes, al voltant d'aixòs 8 graus que teníem a Villanueva de Viver, 9 graus a Itagua, 10 graus tenien a Utiel i cap al sud també destaquen els 9 graus de Villena. A les comarques més centrals, fins i tot en zones de l'interior, trobem 10 graus. Poblacions com a Ademuz, Morella, Fredes, 11 graus a Vilafranca, 12 graus a Xer, 14 a Segorb. A les zones més centrals de València, temperatures entre els 11 graus de Xelva, els 13 de Bétera, els 13 de Bunyol o els 12 que tenien a la Font de la Figuera. Hi ha en punts de la costa temperatures al voltant o per damunt dels 15 graus. No han baixat en 15 graus en tota la nit en zones com Vinaròs, Castelló, Alcira, Xàtiva, Alcoi, Novelda i des de 7 o 18 graus en zones més pròxims a la costa, com els 16 graus de València, els 10 de Gandia, els 18 de Benidorm, els 16 d'Alacant o els 10 de Torrevieja. Si ampliem el canal visible del satèl·lit Meteosat, es mostra com els núvols han sigut una miqueta més compactes a l'oest de la península, on el cel està parcialment cobert, però arriben fins al centre de la península. Acompanyant aquests vents de ponent, podem veure aquestes línies que es formen en els núvols, que és la marca del vent, i com a la meitat est de la península, apenes està de vesprada, han arribat alguns núvols alts a les terres de l'interior. Un dia completament assolellat, completament lliure de núvols, tot i que a primera hora del matí hem tingut presència en les zones de l'horitzó, mirant des de la mar cap a l'horitzó d'alguns núvols, com mostra esta eixida del sol des de Cullera, de Maria García, esta altra de Dénia, núvol amb pocs impediments per eixir per a l'horitzó, o Massa Magrell, també es pot veure com el sol ràpidament anava imposant-se, canvia el coll, veient el cel completament lliure de núvols, este camp de Roselles, o esta altra mirant cap al parc natural del Carrascar de la Font Roja. A Fredes, este matí, 10 de mínima, ambient completament net, el cel lliure de núvols, esta altra de Nàquera, i refresquem amb esta imatge del Mareny, convida el mar a prendre un bany, almenys a refrescar-se una miqueta. Pel que fa a les temperatures màximes, han sigut notícia, temperatures que a les comarques centrals, en punts de la costa, han arribat o sobrepassat els 30 graus, i temperatures que, tot i ser elevades, no han quedat tan altes com les d'ahir, a les comarques del centre i de l'interior, temperatures entre 25 i 26 graus. Demà passarà al revés, baixaran les temperatures en punts de la costa i pujaran a les comarques del centre i de l'interior. Fem un recorregut a través de les nostres finestres, començant avui al Cira. Els companys de la Ribera Televisió ens envien aquestes imatges amb el cel completament lliure de núvols, de les afores de la població, 15 de mínima, 30 graus de temperatura màxima. Des del Cira es desplacem cap al sud, a la vila. Podem veure com el cel una miqueta tèrbol, però un dia amb temperatures que han arribat fins als 26 graus. Ens desplacem ara al comtat, a Gaianes, imatges que ens envia el nostre amic Juan Carlos Moy, amb una temperatura que s'ha acostat als 30 graus, i podem veure el perfil del Benicadell, un dia també completament lliure de núvols, i acabem a Villar, on com després parlarem al final del nostre espai, este cap de setmana estan a punt d'arrencar les festes de moros i cristians, i està previst, com després també comentarem, que l'oratge acompanya, que sigui fins i tot una miqueta massa calorós.
Si parlem de la previsió per al cap de setmana, per a bona part de la pròxima setmana parlem d'estabilitat i de temperatures en ascens. Podem apreciar com l'anticicló va guanyant cos, va guanyant força, s'allarga des de la zona de l'Atlàntic, abraça tota la península ibèrica, obliga els flors de núvols a circular molt al nord del continent europeu i el més significatiu és que la posició de l'anticicló arrossega una massa d'aire molt càlida del nord d'Àfrica i l'envia pràcticament just damunt la Comunitat Valenciana, just damunt la península ibèrica. De fet, si seguim els següents mapes a 1.500 metres d'altura, comprovem com aquest mapa de dilluns se'ns ha colat. Podem veure com tenim isotrema de 20 graus just al centre de la península i com així a la Comunitat Valenciana tenim colors una miqueta més baixets. Això vol dir que tot i que farà calor, que tot i que les temperatures a les comarques centrals i de l'interior estaran al voltant o per damunt dels 30 graus, en punts de la costa amb l'entrada de vent d'origen marítim amb entrada de les brises, que les temperatures quedaran les més altes al voltant de 26, 27, 28 graus, temperatures molt elevades però a més amb molta humitat ambiental. Anem a veure el següent mapa, este és el de diumenge, ja podem veure com l'embolsament d'aire càlid està situat just damunt la península ibèrica. El següent mapa es mostra el mapa previst per a dilluns, el que acabem de veure, i de cara a dimecres estem molt pendents de la situació meteorològica perquè podia fer moltíssima calor. Recorda el mapa que teníem diumenge passat. Ahí podem veure com la isoterma de 20 graus abraça tota la península ibèrica i la isoterma de 25 graus abraça pràcticament tota la meitat sud de la península ibèrica i bona part de la Comunitat Valenciana. Això es traduiria en temperatures per damunt dels 30-35 graus a les comarques més centrals. Això anirem confirmant de cara a la pròxima setmana. De moment, amb aquestes condicions, cap de setmana estable, assolellat, calorós a la major part de la península. Podem tindre algun ruixat a la zona del litoral cantàbric, pluges molt poc importants, amb temperatures encara podríem dir fresquetes. Per exemple, a Bilbao una temperatura màxima de 19 graus, a la Corunya de 20, després de temperatures prou suaus durant la nit. Al centre hi ha temperatures a Madrid tocant els 30 graus, tant dissabte com diumenge, temperatura màxima de 33 graus a Sevilla i també al litoral mediterrani, 33 graus, esperem, de temperatura màxima a Múrcia, i així a la ciutat de València, amb l'entrada de vents d'origen marítim, temperatures elevades per la nit, 17-18 graus, i temperatures que quedaran al voltant de 28 graus les màximes, això sí, repetim, amb molta humitat, ambient molt boscós. Esta pròxima nit encara farà una miqueta de vent de mestral, de vent de ponent, especialment a les zones de més al nord, i això deixarà les temperatures més altes. Una nit que serà, fins i tot, una miqueta calorosa. Demà dissabte comencem el dia amb temperatures més altes o sense massa canvis, el vent encara de mestral, especialment a l'extrem nord de Castelló, de ponent cap al centre i cap al sud, apenes algunes pinzellades de núvols alts, i sembla que de vesprada notarem com les temperatures pugen a les comarques de l'interior, a les comarques del nord, on podrà créixer alguns núvols, no esperem precipitacions. Les temperatures ja tocant els 30-32 graus a les comarques més centrals de València o del nord d'Alacant. Al litoral, temperatures més baixes que les d'avui, perquè recorden, avui hem sobrepassat els 30 graus i demà en dificultat arribaran els 27-28 graus. Diumenge, la gent es pregunta què tindrem. Ja des fa un parell de dies estem dient que poden estar tranquils de cara a les comunions i per això també es pregunten quin temps farà el pròxim cap de setmana que ve. Això està lluny, tot i que pareix que serà prou estable. Diumenge un dia sense massa canvis en les temperatures i dilluns començaríem la setmana amb temperatures més altes perquè tot pareix indicar que dilluns, dimarts i fins i tot dimecres anirien pujant les temperatures amb horatge completament estable i assolellat. I avui és divendres. Volem fer-los la proposta per al cap de setmana de la mà de Caixa Popular. Caixa Popular t'ofereix la proposta per al cap de setmana. I volem fer-los tres propostes. La primera es porta a Muro del Coll, on avui és la vespre de les festes, que duraran fins al dilluns dia 11. Quin horatge tindran? Poden estar tranquils, cap de setmana, amb horatge estable, assolellat. Avui, una temperatura que ja podia tocar els 28 graus, i tant dissabte com diumenge podia acostar-se als 30 graus, apenes amb algunes pinzellades de núvols alts. La segona proposta que es fem es porta a Villar. Hem comentat, a més, quan veiem les imatges, que també estan a les portes de les festes de moros i cristians, que duraran des del dia 10 fins al 13 de maig, i la previsió de l'horatge per a la zona de Villar es mostra com el cap de setmana serà estable assolellat i està previst, com també hem dit en la previsió, que de cara a dimarts, dimecres i dijous les temperatures puguen pujar encara un poc més. I l'última proposta que es fem es porta al Coll. Se celebra el Geolodia, una bona ocasió per conèixer la geografia del Coll, la geologia, la fauna, la flora, coses etnogràfiques. Se celebra a la Font Roja del Coll amb dos itineraris, un que portarà a la zona de la Font Roja i un altre a la zona dels Canelós una miqueta més exigent. I este horatge per al Coll el cap de setmana marcat per el sol, l'estabilitat i la calor. Caixa Popular t'ha oferit la proposta per al cap de setmana. Recordem, per últim, que avui acomiadem el vent de ponent, que ha deixat un dia molt calorós, i el cap de setmana, tot i que no farà vent de ponent, també serà prou estable, assolellat i calorós. Murprotec, la solució definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'horatge.
Silvia, és tot. Que passis molt bon cap de setmana. Gràcies, Jordi. Igualment, fins el dilluns. Fins dilluns. Así terminamos, recordándoles que ya volvemos el lunes. Vamos a estar muy pendientes desde la redacción de Noticias Comunidad Valenciana de todo lo que ocurre. Buen fin de semana. Hasta el lunes. Buenas noches. Buena noche.